Bon dia, lopederos. Avui mos trobem a Inca amb en Raimundo, el mestre artesà, expert en l'elaboració de producte càrnic. Aquí fa una sobrassada fantàstica, així com llengonissa, botifarrons, cameots. En sèrio, si qualque pic vos acostau i voleu una bona sobrassada artesana, creu-me que passareu gust. Res, avui hem acabat d'entregar ja la documentació, hem fet ja tota l'auditoria que van fer l'altre dia, ja li hem fet un poc d'explicació de com han de complir amb la normativa de protecció de dades i molt contents de poder seguir comptant amb negocis locals. Nosaltres hi creiem moltíssim en negocis locals perquè són els negocis que fan moure l'economia local i ja vos dic, si qualque pic per acostar per Inca, de vora el Corter, sentit Corter, tenia una carnisseria de Casa Capellana amb un producte genials. Res més per avui, fins aviat. Adéu.